Benvinguts. Anem a estudiar un poquet l'apertura dels 4 cavalls. És una apertura oberta en la qual l'important és conservar la parella d'alfils. Si podem canviar un cavall per un alfil, en principi això ens afavoreix controlar el centre i sobretot enrocar-nos ràpid. Esta apertura és molt bona per als que comencen perquè complís les normes de les apertures, que és primer que res el traure els cavalls. Sortim un cavall, traiem els 4 cavalls. I davant d'això hi ha diverses idees principals tant per al blanc com per al negre. Anem a veure diverses línies. Tenim, per exemple, la principal jugada, alfil B5. És una jugada bona perquè permet ja enrocar-nos de seguida. Aquí, també si ens fixem, el joc és molt simètric i el negre pot fer les primeres jugades, pot estar repetint els mateixos moviments que el negre, que això no li crea gaires problemes, però no pot fer-ho de forma il·limitada. Si el primer que fa escac i mat, doncs és el que guanya, aleshores només ho pot fer un i el que comença a jugar és el blanc, com que té un poquet d'iniciativa. Anem a veure primer esta línia, la de dir, bueno, vaig a jugar exactament igual que el blanc. Pues si el negre fa exactament el mateix, al final perd per la següent seqüència. Ara el blanc es pot enrocar i el negre pot fer exactament igual. Pot dir, vaig a fer el mateix, que això és bo. El blanc, ara li falta poder treure aquest alfil. Aleshores, l'avançar aquest peó aquí, en principi, és una bona jugada. El negre pot dir, bueno, pues si és bona per al blanc, també és bona per al negre. Aquí, el blanc pot clavar el cavall i ara la millor jugada no és fer el mateix, seria canviar aquest alfil per aquest cavall. Aquest cavall és molt actiu i aquest alfil està molt constrenyit per la cadena de peons que estan del mateix color que l'alfil. I malgrat que hem dit que era interessant conservar la parella d'alfils, en aquest moment interessa el canviar l'alfil per cavall. Anem a veure què hagués passat si el negre es dedica a fer exactament els mateixos moviments que el blanc. Si fa exactament el mateix, el blanc pot moure el cavall aquí i el negre diu, bueno, jo vaig a fer el mateix. Li minja i l'altre, doncs jo també minjo. Retorno. I aquí pot fer el blanc aquest moviment i el negre pot dir, jo vaig a fer el mateix. Bueno, això va passar una partida d'un jugador que jugava contra Capablanques. Capablanca jugava amb blanques i va dir, pues ara guanyarem. Com? Va minjar el negre, va minjar, i ara la jugada ja, que és una continuació guanyadora, és aquesta perquè el negre pot copiar tots els moviments, excepte quan li fan escac. Quan li fan escac, el rei aquí s'ha de moure i li fa un sacrifici de peça. Però clar, és que no hi ha cap peça que defensi el rei, ara s'ha quedat totalment sol. Minja, dama G, faig escac, només li queda una casella i escac i mat. Aleshores, no es pot repetir els moviments, repetim, no es pot repetir fins aquí encara, però aquí ja tindria que minjar o fer qualsevol altra cosa, com cavall E7, o qualsevol altra cosa, però no podem repetir tots els moviments. Bueno, aquesta és una idea que hem vist de l'apertura dels 4 cavalls. Anem a veure aquí alfil B5, alfil B4, enroc, i aquí seria enrocar-se també seria bo, això està bé, alfil G5, i aquí ja no es vol repetir-ho, sinó simplement el minjar. Minja d'aquest peó, dama 7, torre 1, cavall de 8, i el que han de procurar és guanyar activitat en les peces. I aquí, tot això és jugable i tenen oportunitats tant un com l'altre. Podem seguir pressionant
I aquí és qüestió de jugar. Penseu que no té parella d'alfils el negre, però té este alfil que és molt bo. Aleshores està totalment compensat. I a canvi de no tindre la parella d'alfils, el negre aconseguir que l'estructura de peons seva siga un poquet millor, perquè clar, estos peons doblats són més dèbils que l'estructura i este peó d'aquí és molt difícil de ser atacat, com que hi ha igualtat, però és aquesta una de les idees. Bueno, anem a veure altres línies amb vista al fil B5, també hauries pogut fer tipus una escocesa, paregut a una escocesa, i aquí fa el negre pot acceptar el canvi d'un peó central per un altre. Aquí podem fer cavall per peó, alfil B4 per tocar cavall per peó, si minja, i alfil D3. Aquí ara no interessa canviar aquest alfil per aquest cavall perquè no hi ha prou compensació. Els alfils aquí estan molt actius i este peó dèbil és un peó molt relativament dèbil mentre tinga la parella d'alfils. Aleshores no interessa, més val millorar el tema de l'estructura de peons amb D5, val resoldre temes, llevar la clavada, i veieu aquí estan roig, el mitjà, no, com aquí està molt obert i aquí des de luego no interessa canviar l'alfil pel cavall. I aquí segueixen pressionant, s'arregla el tema de l'estructura de peons i aquí és qüestió de jugar i a veure qui pot fer alguna cosa. Aquí hi ha diverses línies, tot protegim i aquí és qüestió d'anar jugant. Aquí si ens fan aquesta jugada és un error, quan tenim aquí una peça, dos peces, tres peces i quasi que aquesta quarta atacant al flanc de rei, hi ha molt de perill i tot el que sigui a crear debilitats ens perjudica. A veure què hagués passat amb aquesta, i amb aquesta el blanc es pot permetre sacrificar peces per tal d'augmentar les debilitats. Aquí es pot minjar. Si l'altre minja, ja pot fer dama E3, està tocant el cavall, la dama està tocant a dos llocs, com que serà un alfil per dos peons, però els peons que li donen seguretat al rei. I aquí, per lo menos, les taules, el blanc les té garantides. No farà mat perquè encara té algunes peces, però se garanteix unes taules. I ja ho té fàcil. Aquí, a part d'això, l'alfil pot estar aquí preparant un atac, li entrega la torre sense cap problema perquè sap que les taules sempre les té. Aquí torre 8, recupera, i aquí ja té les taules. Fa escac, rei G7, dama H7, i aquí té les taules tota l'estona. Però clar, si se juga a guanyar, aquesta línia no seria el millor, però cal conèixer-ho. Hi ha més coses que haguéssim pogut fer contra el dama E4, que per exemple l'alfil B4 és una altra idea, i aquí el blanc diu, bueno, doncs anem a guanyar algo de material, dama 7, dama 3 per evitar que es queden els peons doblats, i aquí és qüestió d'anar jugant, i en aquesta idea és enrocar-se llarg i intentar atacar cadascú el seu flanc. Aquí hi ha millor estructura de peons del blanc i un poc més d'activitat a canvi d'un peó. Com que això és qüestió d'anar jugant i anar veient. Ara li retorna el peó al negre, molt bona idea, per tal de guanyar un poc d'activitat i deixar d'estar defensant aquest peó. I ara ja és qüestió d'anar jugant. F5 toca el peó, el rei el centralitza, el rei és una peça importantíssima ara,
perquè i està intentant aquí obrir columnes per a guanyar activitat en les peces blanques. Doncs aquestes són les principals que hem vist per al blanc. Té aquesta i aquesta. Hem vist de 4 i hem vist el fil de 5. Aquestes són les idees principals per al blanc i per al negre. Espero que us hagi agradat.